Hola, no fa ni una setmana que Damià Calvet està nomenat conseller i ja tenim el segon canvi, que de fet feia temps que estava anunciat per mitjans de comunicació i que diverses fonts ens havien fins i tot confirmat al Cugatenc, però ara ja és pràcticament oficial perquè ja es dona per fet. Mercè Conesa se'n va al Port de Barcelona a presidir-lo i per tant tindrem una substitució en l'alcaldia Sant Cugat. La majoria de mitjans apunten a Carmela Fortuny i segons ha pogut confirmar el Cugatenc serà així. Ella fins ara portava l'àrea de cultura i hem de veure si finalment accedeix a l'alcaldia mantenint l'àrea de cultura o per contra la de passar a alguna altra persona. Qui substituirà a Conesa com a regidora, teòricament segons les llistes de Convergència i Unió al 2015, Sílvia Solanelles, que actualment presideix la Fundació Sant Cugat Actiu, depenent de l'Ajuntament. Per tant, el canvi no només implica un canvi en l'alcaldia i veure què passa en l'àrea de cultura, sinó també veure què passa en la Fundació Sant Cugat Actiu. I més endavant sabem que hi haurà també un canvi a nivell de càrrecs de confiança, però que encara està totalment per a concretar. I de fet, podem explicar poques coses més, perquè ara estem pendents del procediment administratiu en què l'alcaldessa, a través d'un ple extraordinari, com va fer Damià Calvet la setmana passada, ha de renunciar a l'alcaldia per a poder ser nomenada presidenta del Port de Barcelona. I això és una cosa que es donarà a conèixer durant les properes hores o dies i encara no tenim ni tan sols una data concreta per a aquest ple. Així que farem com vam fer la setmana passada, ens esperem a tindre més informació dels fets i ho explicarem més extensament en una notícia.